L'enginyer i membre de l'equip directiu del Parc Tramuntana, Sergi Ametller, ha explicat a la sessió informativa per a periodistes que s'ha dut a terme al Casal del Pescador de Roses que estan acabant de definir un seguit de mesures compensatòries i correctores per als municipis afectats per la instal·lació d'aquest parc eòlic marí al Golf de Roses. Aquestes estarien destinades al conjunt de la població on volen oferir una tarifa competitiva als veïns dels municipis des d'on sigui visible el parc, així com una bonificació del 100% de la factura elèctrica als col·lectius vulnerables. Pel sector turístic i de l'allotjament oferiran una línia de subvencions per implementar energia fotovoltaica i solar tèrmica als seus establiments. Pel que fa a ajuntaments, encara s'han de definir les mesures compensatòries, però recorden que els ingressos augmentaran amb els cànons i llicències municipals que s'hauran de demanar si finalment el projecte tira endavant. I pel sector pesquer estudien donar ajudes directes si realment es produeix una reducció a les seves captures. Aquestes busquen un retorn al territori per compensar l'impacte visual que generaran els aerogeneradors, tot i que asseguren que serà mínim. Tenim en compte que la curvatura de la Terra, quan tens un objecte lluny al mar, part d'aquest objecte, com tenim la curvatura, no es veu. I quan ens allunyem més enllà dels 10 quilòmetres de la costa, hi ha una bona part del parc que no es veu. I després hi ha zones de litoral, com per exemple Roses, que per la seva visual, la seva direcció, no té pràcticament des del poble no es veu el parc, zero. En aquesta sessió també s'han explicat les modificacions i canvis que s'han fet del projecte inicial després de les més de 30 reunions de treball que han dut a terme en diferents agents i sectors del territori, així com també han donat resposta als dubtes i preocupacions que han sorgit d'aquestes. Actualment s'està acabant de realitzar l'estudi mediambiental i l'objectiu dels promotors és presentar el projecte el mes de juliol per començar la seva tramitació. Calculen que la fase d'informació pública i al·legacions s'allargui fins al 2023, quan demanarien la concessió de l'espai marítim on s'ha d'ubicar el parc. Del 2023 fins al 2026 s'executaria l'obra i el parc eòlic marí hauria d'entrar en funcionament l'hivern del 2026 per així poder optar als fons europeus Next Generation. Per poder complir aquest calendari és molt important un ampli consens del projecte amb el territori. És molt difícil que la tramitació vagi ràpid i això sigui una realitat. Si els ajuntaments no hi estan a favor, si volen introduir una sèrie de canvis, etc., doncs tot això ralenteix el procés, no? I això faria que poguéssim arribar a temps amb les subvencions europees i tot això faria que el projecte patís. Per això sempre hem dit que nosaltres el que busquem és consens i la manera de fer-ho és això, sent molt transparents, donant molta informació i formant a la gent. Actualment el projecte preveu la instal·lació de 35 aerogeneradors de 15 megawatts de potència que ocuparien una superfície de 100 quilòmetres quadrats amb una potència total de 500 megawatts que generarien una producció anual d'energia de 2.000 gigabytes hora que equivaldrien al 45% del consum de la demarcació de Girona. Aquests es situarien a una distància de 14 quilòmetres del Cap de Creus i del Cap de Begur i a 24 de les platges del Golf de Roses. El traçat terrestre de la línia elèctrica des del seu aterratge a la superfície Sant Pere Pescador fins a l'estació de Santa Llogàlia està previst fer-lo soterrat a la major part o la seva totalitat, ja que asseguren que és una de les majors preocupacions que han detectat a les reunions de treball que han mantingut per consensuar el projecte amb el territori.